Gràcies, doctor Marta. Doncs ens setarem a la marató. Avui hem de descansar, és el dia del treball. És veritat. Doncs anem a la marató. Avui, enmig de la marató, és la filla tot. Ah, això mateix. Bé, el plan que tenim és de 10 a 12, descansar una mica, i després fins a les 2, dinar, i a les 4, fins a les 6, descansar una mica, i de les 6 a les 8, més o menys. És aquesta, tot això, de manera que si estem cansats plegueu abans. Així no m'exigiu el compliment de contracte pel bitllet comprat. Perdó, si algú vol un foli, pot trencar el punt. Reconec que és una mica pesat una sessió intensiva, però espero que el tema ens animi a passar-la molt millor que no pas si fos la pura tortura de seure 8 hores en un dia. Bé, i és una mica violent això d'estar 8 hores segut en un dia, és el contrari del tema que ens detem. Això està clavat en un dia 8 hores, és horrible. Estima. Sembla de comissaria això. Doncs vinga. El tema d'avui és un tema gros. És un tema gros que es pot veure com a petit, com una espècie d'especialitat. A mi, la gent que té la mania de la no violència és una manera de pensar i de fer i tal. I es pot veure com una nova visió de la realitat, completa, de la baix. I jo diria, i permeteu-me que jo avui sigui bastant enfàtic, és a dir, que les coses les posi grosses, perquè juguem molt a la contra del sistema que tenim, que ens envaeix totalment violent, totalment violent, i violent per tot arreu. Hi ha violència per tot arreu. I només deixa d'haver-hi violència, el qual no vol dir la no violència, deixa d'haver-hi violència quan el sistema no se'l molesta per res. És a dir, per exemple, doncs, hi ha una violència total contra les mosques, perquè són molt motivadores. Però, per exemple, a la ciutat no hi ha ni violència contra les mosques perquè la violència ha sigut tan forta que les mosques han fugit totes. I en el centre de la ciutat hi ha mosques. És a dir, que hi ha... I la gent es pensa que hi ha pau, eh? És la pau dels mosques i dels cementiris. No sé, aquesta no violència no té res de gens. Però estem treballant molt a la contra. Quasi diem que és una espècie de resistència que quasi s'hauria demanat en clandestinitat i tot perquè està perseguit per tot arreu i d'una manera tan elegant que aquí no ho sembla. Ara en parlarem d'això. El títol és la no violència activa, perquè la paraula no violència en el canvi no li agradava gaire, perquè la trobava molt negativa. I el que ell volia era una cosa positiva. I la paraula no violència, la paraula que ve del sànscrit dels Vedes, és una de les condicions essencials per a la contemplació, que és la finalitat de tota la cultura hindú. I entre diverses coses que posa de contemplació, posa una, que és la no violència. Diguem com aquí fem el disminuir l'abstinència per arribar al cel, doncs ells fan la no violència, la posen com a condició, ja sabeu que l'Índia, per exemple, les vaques no les toquen i els animals els respecten molt, inclús coses xusques i coses divertides, que amb un gent pobre que té un petit hotel i tal, se li diu una rata, l'agafa per la cua i la tira a l'hora del veí, però no la mata. I el pobre veí es carrega amb la mata, no? I diuen que les rates es mengen un terç del producte interior brut de l'Índia. Que tenen tanta gana la gent i no estan en els pits de les rates ni en els pits de res. No hi ha de ser vegetarians i coses d'aquestes, que tenen, entre altres raons, per raons religioses, també per raons dietètiques, però també per raons religioses i raons, diguem-ne, metafísiques, podríem dir, de respecte a la vida. És a dir, és una cosa ben curiosa. I llavors, si ho tenen, hi ha en sànscrit, es diu ahimsa, ahimsa. La paraula ahimsa, que està una mica de moda en els seus ambients, no? Doncs vol dir no violència, ahimsa, no violència. Llavors el Gandhi va buscar una altra paraula per substituir-la que li agradava més, i es deia sàtia graha. Sàtia vol dir veritat i graha vol dir força, la força de la veritat. I ell posava aquesta, que el seu moviment en deia el moviment de la sàtia graha. Doncs això, una petita consideració sobre el títol de la sèrie. Llavors ell, per compensar una miqueta això de la IMSA, doncs deia no violència activa. Aquí tenim una mica de la idea que els no violents són més aviat en els diaris, això surten en el nom de pacifistes. Els pacifistes han fet això.
I la Pau de vegades es veu com una cosa negativa, també passiva, més que negativa, passiva, deixar-se caure la figura d'aquell nano arrossegats, que la policia els arrossegui i es deixa com un sac mort, aquesta idea negativa, diguem-ne, de no fer, de no activitat. Doncs el Gandhi li deia la no violència activa, i per això hem posat aquí la no violència activa. Llavors hem posat com a subtítol introducció a la teoria i praxi gandhianes. Primer de tot el del Gandhi, no? Que després en la introducció aquesta lletra petita doncs està posant més explícitament. El Gandhi és la gran figura d'aquest tema, és la persona que més ha desenvolupat aquesta visió de la realitat i aquesta manera d'actuar. I aquí nosaltres seguirem molt el Gandhi. És a dir, el considerem el mestre per excel·lència d'aquest tema. El qual vol dir, no vol dir que sigui l'únic ni de bon tros, ni de bon tros. Ni el primer va ser, tampoc. Ni el primer, ja en parlarem. És una miqueta d'història de la no violència, no? I ja en parlarem una miqueta. I poso introducció a la teoria i praxi perquè el Gandhi no era un teòric. Era més aviat un home pràctic. I doncs la teoria la va desenvolupar per exigències de la pràctica, cosa molt sana. De no fer teories en el buit, sinó fer-les doncs, sobre coses vitals, urgents i necessàries. No? I per tant, i la nostra exposició serà una exposició, evidentment teòrica, en el sentit que estem en una classe, en una habitació, i aquí no podem fer pràctica, això. Però, vull dir, parlarem molt de l'aspecte pràctic de la no violència, perquè el que interessa és que es pugui practicar, i només que es quedi amb una idea única. Deixem-ho així, això. Aleshores, entrem. Primer de tot, és a dir, intentaré en aquestes dues hores primeres despatxar els quatre primers punts del programa. També volia dir d'introducció que estem en un moment de màxima violència a Europa, amb la guerra aquesta del Kosovo, que tothom es baralla que sí, que si l'OTAN sí, que si l'OTAN no, que si l'OTAN no, que si l'OTAN no, que si l'OTAN no, oi? I és una forma, una font de discussions i de debat. I inclús, cosa curiosa, doncs, ha generat un augment dels addictes de la violència. És a dir, entre el que va passar a Bòsnia i el que passa a Kosovo, hi ha molta gent, és que clar, l'altre havia entrat abans, això s'ha de repartir abans. I per tant, doncs, hi ha molta gent que veu necessària la violència. A més, ara està fent una conversió dels exèrcits amb missions de pau, diguem-ne, no? I llavors resulta que l'exèrcit comença a ser necessari contra els antimilitaristes, no? O sigui que és curiós que s'està passant. No sé si veieu les pel·lícules americanes que si tot es parlen de pobres policies desgraciats que se la passen fatal i que s'ha de tenir un mes... i que els delinqüents són lentíssims i que la policia és boníssima i que les seves pobres dones són unes víctimes perquè no el veuen mai a la policia, no? I la CIA, doncs, és a dir, s'està fent una espècie de campanya general a favor de la coacció, diguem-ne, no? De la violència. I se la veu com cosa bona. I a Espanya l'exèrcit... Quina violència amb el soroll, no? Aquesta deu estar... Això és culpa teva, és culpa de la cadira, eh? No sé, és igual. La violència de la cadira. Sí. Doncs, bueno, doncs, estem en un moment històric en què aquest tema és candent, és la primera necessitat. No és candent quan a publicitat, més aviat no se'n parla gent, ara la violència està tapada, oi? Però és necessaríssim parlar-ne d'ella perquè toca el tema de ple amb les coses que passen. També volia dir com a introducció una altra cosa, i és el tema ètic. Aquí podríem dir que el Maquiavel és l'apòstol de la política. O sigui, el Maquiavel és qui introdueix la teoria política i la pràctica política més a fons. És la persona, el príncep de Maquiavel, el llibre del príncep, que explica la política. I a més fa una feina, al final de la mitja de la mitjana del coneixement, en què separa la política de l'ètica. És a dir, independitza la política de l'ètica, igual com després, abans, independitza la ciència de la filosofia, de la metafísica, no? Doncs ell independitza la política de l'ètica i es farà llegir trossos del Maquiavel, de lo cínic que és, no? De que per raons polítiques doncs es poden fer moltes coses, allò de fi justifica els mitjans i coses aquestes, no? Però bueno, té part de veritat, és a dir, una part tota, si vulgueu, en quant que des del punt de vista estrictament polític, doncs que és un estricte fermeni, per tant, oportunista, no? Per tant, de circumstàncies, de sense ànima, sense condicionament, sense profunditat i tal, doncs té gràcia. Però aquesta separació i aquesta independització de la política de l'ètica, igual com la ciència respecte de la metafísica, és exagerada. És a dir, una cosa és que es distingeixi i una altra cosa és que es talli i es negui l'altre, que hi ha el fonament, no? Aleshores jo diria que el Gandhi és l'antimaquiavel, en aquest sentit, que és el que posa, retorna la primacia a l'ètica.
a l'ètica social. És a dir, que el Gandhi, diguem-ne, és l'autoritat màxima d'ètica social, com el Maquiavel és la màxima autoritat de política social, no? Bé, i per tant ens interessa molt perquè resulta que tant la ciència com la política han avançat molt, però l'ètica es queda molt endarrerida. I una mica són unes lliçons d'ètica, això que parlarem avui, eh? De condicionaments bàsics, de fonaments, que no es poden saltar per molta política que tinguis i molts interessos que tinguis i tal. I per tant és un gran innovador en aquest terreny. Bé, doncs entrem. Primer de tot parlo d'unes definicions que en dic transcendentals, tradicionalment manipulades. Això és una cosa que em dona molt rendiment, el poc al començament de definicions. Perquè, per moltes raons, és una cosa també llarga d'explicar en profunditat, però resulta que les definicions ens governen. Hi ha un famós pícnic que es deia William Burroughs, americà, que deia que així com les seqüències cromosòmiques, que eren seqüències informatives, amb aquella informació es controlava el funcionament de tot el cos, deia, amb les definicions que tenim en el cap, són seqüències informatives que governen tota la nostra conducta. Llavors, doncs, nosaltres quan diem vaig, a baix, la paraula a baix està una definició de diccionari que de seguida vol dir unes coses, no vol dir pas pujar cap a dalt, no? Si a baix pogués tenir la definició de dalt, el dir vaig a baix pujaria cap a dalt. És a dir, ens governem per les definicions, no? Aleshores, una de les formes de canviar i també de manipular el pensament de la gent i l'acció de la gent és canviar les definicions, tocar les definicions. És una feina molt fina i molt profunda, perquè és com si toquessin amb un ordinador un cargolet o un contactet de dintre d'aquí i resulta que ja servís el robot per altres coses que no són les que servien. Doncs, agafo aquí unes quantes paraules. La paraula força. Hi ha gent que confon força amb violència. I força no és violència, o violència no és força. O és una classe de força, si de cas, no? Però la força és una realitat molt més ampla que la violència. La força, avui dia, s'ha arribat inclús a l'extrem de dir que tot és força. És a dir, que aquesta taula és força. Que amb la matèria que hi ha en aquesta pluma, si es pogués desintegrar, que és força presonera, diguem-ne, força encadenada, si es pogués desencadenar, tots nosaltres podem donar la volta al món 15 vegades, només amb el combustible de força que hi ha aquí dintre. Per tant, imagineu-vos quina força. La famosa equació d'Einstein, energia igual a massa per la velocitat de l'1 quadrat, indica que amb una massa molt petita es multiplica per la velocitat de l'1 d'una quantitat enorme i surt l'energia que és la força per l'espai. O sigui que la força és una cosa que és l'essència de la força. Per tant, quan diem no violència, no diem no força. I per això ha de fer xilulativa, perquè si no sembla que no, que és una de no. Les violències són uns bledes. Doncs no. La força hi és en l'univers, per tant la no violència no solament no nega la força, sinó que l'afirma profundament. Satya Graha vol dir la força de la veritat. Força. Graha. Doncs aquesta cosa suposa que queda clara. Per tant, la no violència no pot anar contra la força, sinó que al revés l'ha d'assimilar i l'ha d'assumir al màxim. Veurem una afirmació meva, que és molt atrevida, si voleu vosaltres, de que la no violència és més forta que la violència. I això ho tractarem de demostrar al llarg del dia d'avui. És a dir, que més aviat els no violents tenen complexa d'inferioritat respecte als violents. Allò de Tiananmen tan terrible, aquell nano davant d'un tanc, no? I el tanc passa i va deixar. Què podia fer el nano? Què podem fer contra el Milosevic, que era a Kosovo, o contra l'OTAN, que tenia les bombes tan grosses i que té tants diners invertits per això? No? Doncs la meva opinió és que la violència és més fluixa i més feble que la no violència. El que passa és que això no se sap. I el que passa, així és aquelles pel·lícules de ciència-ficció en què ve un alienígena a la Terra, l'alienígena té poders superiors a la gent de la Terra, oi? I, per tant, podria guanyar, però perd no perquè sigui més fluix, sinó perquè és un contra dos. És a dir, evidentment, si tots tiren contra un, el poden matar, o poden fastidiar. Per tant, s'ha d'amagar, però ell té més poder que els altres, un a un, comparats un a un, té més poder que els altres. I el problema és que en la violència s'hi ha invertit molt i en la violència no s'hi ha invertit que sigui gens. I en aquest sentit sí que és més fluix. És raonable que sigui. El que passa és que això no se sap. I el que passa,
Sí, és d'aquelles pel·lícules de ciència-ficció en què ve un alienígena a la Terra. L'alienígena té poders superiors a la gent de la Terra, oi? I, per tant, podria guanyar, però perd no perquè sigui més fluix, sinó perquè és un contra dos. És a dir, evidentment, si tots tiren contra un, el poden matar, eh? El poden fastidiar. Per tant, s'ha d'amagar, però ell té més poder que els altres. Un a un, comparat un a un, té més poder que els altres, no? I el problema és que en la violència s'hi ha invertit molt i en la violència no s'hi ha invertit quasi vigents. I en aquest sentit sí que és més fluixa. És un altre que sigui més fluixa. Bé, deixeu-me dir també que estan parlant de la força, la paraula poder. La paraula poder, els anarquistes l'han anatematitzat, oi? Perquè diuen que el poder corromp. I jo sóc més matís aquesta paraula, la paraula poder, perquè jo crec que el poder, diguem-ne, tal l'ús que fa la gent de la paraula poder és equivalent a força. Jo puc obrir els ulls, vol dir que tinc la força per obrir els ulls, eh? Jo puc anar a la plaça Catalunya caminant, que tinc la força per anar a la plaça, i aquest poder no és corromp, al revés, aquest poder és l'exercici de les funcions de cadascú, no? El que passa, llavors, la dita dels anarquistes és una cosa que s'hauria de dir més llarga. El poder de tots, en mans de pocs, i usat contra aquests tots, en comptes d'usar-los segons la voluntat d'aquests tots, corromp. Explico. Dit així sí que seria veritat. Però si no, crec que no és veritat. El que passa que un amic meu, molt íntim i mestre meu, que és l'Agustí Saló, és un home etimològic molt profund, i diu que la paraula poder ve de potis, i el potis, PT, aquesta PT, és la mateixa que pater. I diu que quan va venir el patriarcat, llavors l'home va trinxar la dona, els fills, va sumar a esclavitud, i tot, va contra aquesta societat violenta. I que la paraula pater no existia abans perquè no hi havia violència. És a dir, que abans hi havia mater, però no pater, perquè se sabia qui era la mare, però no sabia qui era el pare. I quan el pare es va adonar que la seva funció de reproductora, llavors va agafar unes ímpoles i tal i qual, no? I per tant, diu que la paraula poder està associada a la violència. Va néixer en pecat original, per dir-ho d'alguna manera. I ara fa així etimològicament raó. D'acord? Va, sigui dit a pas. Aquestes lucubracions semblen una miqueta així etèries, però recordeu que ens belluguen coses de dintre, eh? Que fan que després fem o no fem. Bé, perquè de vegades aquesta crítica de l'anarquista del poder fa que l'anarquista sigui més feble del que hauria de ser. I llavors el sistema l'ha d'escola. Doncs força i feblesa. És curiós, per exemple, que el Gandhi deia que prefereix, estima més, un valent violent que un covard no violent. És a dir, ell no és partidari de la covardia, de ser fluix. Ell vol que la gent sigui valenta. Valents vol dir que té valor. I el valor no és només valor moral, sinó valor físic, valentia. Doncs és l'origen de la nostra ciutat de València. València vol dir poderosa, forçuda, valent. Doncs així. Bé, aleshores, posa dues paraules més, oi? Conflicte i violència. De fet, en el món de les aparences, que és un món sempre parcial, que vol dir que només veiem trossos d'aquest món, perquè si es veu total ja no és un món d'aparences. El Leibniz deia que si tinguéssim la mentalitat de Déu per veure tot el món en conjunt, no veuríem el mal. Els conflictes apareixen per mirar la vida per un trosset, per una finestreta. I en aquella finestreta hi ha conflictes. Perquè els conflictes compensen les coses, i són motivats per la següent, tal, i si es veu tot, i això ho diuen també els savis de l'Índia, el verdader savi li desapareix el mal. Se li esborra el mal. Però això és a base de veure molt alt de tot. I en petits que hi ha mals, però són mals per uns, que són bé per els altres. Entendeu? El mal dels kosovars és bé per Sèrbia. I el mal de Sèrbia ve per l'OTAN, i així n'hem fet, no? I Déu s'ho ha dit així, quan hi ha dos exèrcits cristians així, i tots dos res per guanyar. Perquè no sap que donar la raó. Va. Doncs el conflicte és una situació d'aparença, però és una cosa molt viva. És clar, a mi sentat en el cor, em fa una violència terrible, no? Va. Però, evidentment, per exemple, perquè veieu una miqueta que som parcials, que costa, això que estic dient costa d'entendre, Perquè hi ha injustícies tan limpes que ens soleven, però bueno, no hi ha més injustícia que Déu mateix que s'ha fet a tots condemnats a mort. I tots, és a dir, és la condemna total, és el més cruel que pugui haver. I tots hi som. I la gent ens critica les tortures de la policia, no? Però bueno, un càncer no és una tortura terrorífica. I quan un va morint amb dolor i tot això,
M'entén que l'Oriente i la Clara és molt més complexa que el petit judici, diguem-ne, local. Fixeu-vos que així com la política és fenomènic, és aparent, és veu les coses de cada dia, l'ètica no l'ètica es preocupa de coses profundes, amples, globalistes, generals, universalistes, no? I llavors, de vegades, doncs, per exemple, Jesús estava a la creu i quan el mataven triomfava. El mal surt el bé. Entenem que avui és la cosa és més complexa que això, eh? Bé, aleshores, a nivell superficial hi ha conflictes. I llavors, què és violència? Per mi, la violència és quan una força sigui la que sigui, el desenvolupar-se ella com a força impedeix la força de les coses. O sigui, el desenvolupament funcional de les altres coses. Explico? Això seria la violència. És una divisió molt ampla, molt ampla, que no és només humana, clar que tot l'univers. Quan una, que sigui un cometa, un planeta, un asteroide, o sigui, cau damunt la Terra, tots els dinosauris es fa. És un acte de violència. Quan un volcà, i tots els arbres, els animals i els homes queden matats, o cremats, el que sigui, com Pompeia i Herculà, no?, a prop de Nàpols, doncs això és un acte de violència. Una altra qüestió és la qüestió moral o ètica. És a dir, el volcà és culpable d'aquestes morts. Això és una altra història. Però jo dic el fet, el fenomen violència. El fenomen violència és com qualsevol cosa per desenvolupar-se i llençar pels altres. Jo opino que un elefant cada vegada que dona un pas mata 50 formigues. Perquè el pobret té una pota així i no hi ha manera de posar potes on no hi hagi formigues, perquè s'ha de posar formigues per la selva. I sempre que posa xarxa de formigues, però no vol matar les formigues. Entenem per la mata, fa un acte de violència contra les formigues. D'acord? Bé, aquestes definicions són discutibles, són qüestionables, i si algú no les vol fer, pot dir el que vulgui. Les intervencions vostres sempre es poden fer en qualsevol moment, mentre no siguin tan grosses que no impedeixin avançar. Però no podeu fer coses per aclarir i així, doncs, es pot fer molt bé. És a dir, que, per tant, la violència, diguem-ne, és una força que impedeix altres forces. Això dona claretat. La paraula pau, la paraula pau, pacifisme, etc. Hi ha dues classes de pau, fonamentalment. La pau que supera la violència, i ara veurem com, a través de la no violència. M'he saltat la paraula no violència i podem dir i potser seria més oportú parlar de no violència, que és el tema, no? La definició de no violència. Aquesta definició de no violència no té res a veure amb la paraula, perquè la paraula és molt negativa i no diu res. I la definició de no violència, per un petit esquema, perquè ho entengueu, i llavors amb l'esquema ens sortirà la definició. És a dir, les forces en física es posen en un vector, en un vector així. Això és un vector de força. Que té un punt d'aplicació, una direcció, un sentit, etc. I que té una longitud que es fa proporcional a la quantitat de força, normalment. És a dir, per exemple, la unitat de força d'aquesta, suposem que això, doncs això són dos graus de força. Dos tines o dues unitats de força, dos quilobondis, o ja tenen unes unitats en física de la força. Bé, doncs això és la força. Què és el conflicte? Què és la violència? Per exemple, això. Posar-la aquí, igual que un tari que impedeix aquesta desenvolupar-se. O posar-ne una aquí, així s'encontrem, que la frena. O posar-ne una així, que la fa tossar. Entenem o no? És a dir, és tot el que impedeix el desenvolupament d'aquesta força. Això seria la violència. Aleshores, el no violent passiu, i l'Índia estava plena de no violents passius, perquè els Vedes, ja us he dit, parlava de la no violència d'una manera molt passiva. No matar, no parir, no agredir, no ofendre, no tal, no qual, no tal. Llavors el canvi inventa la no violència activa. Jo estic parlant de la no violència activa, no estic parlant de l'altra passiva. Perquè la passiva, mira, és esborrar això, esborrar això i deixar-me tranquil·leta que faig el que vulgui. Apartar-se a tothom perquè et vull fer el que vulgui. Entenem? Això seria la no violència passiva. La no violència activa, no violència activa, és descobrir una manera que aquesta cosa que es posa en contra, en comptes de restar sumint. És a dir, això posant en contra, si això vol dos, poses dos aquí, resultat zero.
Si em poses una, resultat 2 menys 1, 1. Sempre resta. Veieu? Si tu em poses de posar-la així, si la poses així és l'igual. Si la poses així, per exemple, una d'igual, que sigui 2, el resultat és això. I això no arriba a 2. O sigui, també resta. La veieu o no? És a dir, per tant, sempre que hi ha violència, hi ha resta. Aquí valia 2, i aquí, és a dir, és una resta, és, aquesta és més llarga que aquesta, perquè aquesta estava una mica en la mateixa direcció. Evidentment, si es posa un altre en la mateixa direcció, surt doble, suma. Però això no és violència. Entenem? En tant en quant aquesta es va posar a la banda d'aquí, comença a allargar-se aquesta, però no són els sumadors dues, és el que jo busco. Entenem? Jo busco que la força X i la contraforça Y sumin. I aquí això no suma 4. Això ho veieu? Només sumaria 4 si es posés així. Però això és obligar a aquest a fer el que vol aquest. I això és una violència sobre aquest. Això és una mica abstracte, però és molt clar, eh? És a dir, és molt... 2 i 2 són 4. Enteneu? I llavors, la pregunta que suposo que plana en els vostres caps, oi? Quina és la no violència? Quina és la solució? Aleshores, en física, per exemple, tu poses un volant, aquí un volant de cotxe, per exemple, no? Un volant de cotxe, i aquesta mà vol anar cap aquí. Ja la posarem que l'antagonista va exactament al revés, que vol fer-li la punyeta, no? I aquesta va cap aquí. I la poso aquí, no aquí. Llavors, si aquesta vol 2, si aquesta vol 2, la força d'aquest volant en aquí és 4. O sigui, ha sumat. I són contradictòries. I hem superat un conflicte sense negar cap dels dos contendents. És la màxima no violència i activa. Perquè suma i dona una força nova. És a dir, tots els exèrcits treballen de l'altra manera. Quasi podríem dir que tota la societat ho tenim muntada d'una altra manera. Ho veurem d'una estona. Que tenim d'anar a la contra, de frenar policia, guàrdia civil, exèrcit, jutges, presons, lleis. No, això no, això no. Això que diuen els liberals, que sembla tan just, eh? La meva llibertat acaba on comença la llibertat de l'altre. El resultat ja és. Perquè tot és contrarrestat a totes. I sol el sud d'un rival que es queda tot. Sí. La meva llibertat acaba on comença la de l'altre és la definició d'una presó. Aquí hi ha un, aquí hi ha l'altre, aquí hi ha l'altre, aquí hi ha l'altre. I aquesta acaba aquí, aquesta acaba aquí, aquesta acaba aquí. Això és també una presó. Entenem? No, aquesta aquí, acaba aquí, aquesta acaba aquí, ja, ja el tenim tancat. És curiós la dialèctica, eh? Intentant definir la llibertat, hem d'anar a la no llibertat, la presó. És a dir, això és totalment idiota. I això és molt, en canvi això és intel·ligent. I aquí entrem en una cosa interessant. És a dir, en la no violència s'ha predicat molt, sobretot des de la banda cristiana, perquè hi ha hagut aquí molta afició de cristians a la no violència, el moviment cristià, ja veurem per què, perquè la Bíblia surt i tal, no? Però el cristianisme més aviat s'ha tendit, els cristians, bona gent, entenem? Perquè hi ha els reis cristians que han fet durant males guerres i els papes cristians que han fet inquisicions i totes les coses terribles, però la gent senzilla que ha agafat el missatge cristià, al venir el missatge de la noia l'hem trobat que es personava molt, no? Però és un ressò petit i normalment passiu, i normalment poca cosa. Eh? És a dir, siguem bona gent, pacifistes, eh? Respectem molt els altres, eh? I fas aquesta figura, no aquesta. I d'aquesta, diguem, dualisme, intel·ligència i voluntat, s'ha insistit en el món cristià en l'aspecte de la voluntat i l'aspecte de l'amor. Estimem-nos els uns als altres, que això s'ha dit des de Jesucrist molt, eh? I acaba que la no violència és una qüestió de bona fe, de ser bona persona. No n'hi ha prou. Per ser no violent, el sentit s'ha d'haver intel·ligent. I la intel·ligència està molt més ben repartida del que ens pensem. El que passa que no la fem servir, la tenim sempre de sala. I només la fem servir quan la voluntat està ofegada. Llavors, truca a la porta de la intel·ligència i comença la persona a pensar. Això que en broma de intel·lectus apretatus discurrit. Quan està apretat és quan pensa, però l'enteniment és el mantra és un número 1. I només el fem servir en l'extrem. Però si no, ho podem pensar el menys possible.
perquè som més animals que homes. És a dir, la persona humana ha adquirit un volum de cervell enorme que normalment està de vacances sempre. Quatre hàbits, que ja s'han fet inconscient, molt clar, i tal, i res més, no? Llavors, aquí, trobar aquesta solució, aquí és molt bonica, eh? Però en els conflictes de la vida costa molt. Fixeu-vos, la voluntat és de no donar ni avantatge aquest ni avantatge aquest, sinó tots dos igual. I que sumi, i buscar un dispositiu que faci que les forces en comptes per restar sumi. Conclusió, la no violència és més forta que la violència, aquesta resta i aquesta suma. Llavors, la no violència desencadena unes forces tan terrorífiques que l'única virtut important que recomanava Gandhi en els no violents era la prudència i la moderació. Que es moderessin, que es moderessin. Oi que diuen que un bon exercici d'aquest que no es fa servir? És la moderació perquè no necessita, perquè ja et dobli de por. Quan es diu que, per exemple, que si l'any és violent és perquè té un exercici ridícul. Però l'exercici espanyol és tan fort que no té per què ser violent. No té per què matar la ciutat, la cosa de la presó, té prou força per tenir-nos tancats de llibre, que era la mare de bé perquè és no violent, i resulta que té una quantitat d'avions tancs i tal, que un dia fes planxeria de bau, planxeria de sucari. No sé si m'explico. Llavors, doncs això és la... Doncs tornem a aquesta idea. Per tant, la definició de no violència, diríem, seria trobar la solució en el conflicte perquè les parts en conflicte sumin el resta. I se salven els parts. Fixeu-vos que això només dona una espècie d'independència del no violent respecte dels seus propis gustos i intencions. Imagineu-vos que el canvi és aquest. I que aquest d'aquí, que ara ja està resolt, no? És, què sé jo, doncs Anglaterra, no? El rei d'Anglaterra. El rei d'Anglaterra. Doncs ell vol que tots funcionin. I el Gandhi està preocupat tant del Gandhi com del rei d'Anglaterra, perquè el Gandhi no està aquí, està aquí. No sé si recordeu una frase del Sermó de la Muntanya que el Gandhi li encantava. Sigueu perfectes com el vostre Pare Celestial, que fa sortir el sol sobre justos i sobre pecadors. Però no, és a dir, el Pare Celestial no vol justos, vol perfectes. Perfecte no és just. Perfecte no està per damunt del just i del pecador. És curiós això, eh? Perquè, a més, qui és el que diu que un és just i l'altre és pecador? Normalment el just. I normalment es passa de rosca. Perquè actua aquí d'aquesta manera, i ell és el just i l'altre és el pecador que se l'ha de frenar. I Jesús estava amb els pecadors. I el just és una morró. Aquest es creu que és just i aquest és el que arribarà a condemnar. I encara que aquest pobre pecador que vagi així, aquest no serà salvat. Recordeu-ho? O sigui, aquell que es presenta com un ideal de justícia i tal, no? Doncs ell es posa amb els pecadors. I el canvi ho va fer moltes vegades de posar-se a favor dels anglesos en contra dels seus. I en mig de la campanya, quan notava que els seus passaven de rosca, se n'anaven als anglesos, inclús delatava els seus caps, perquè seguessin a la presó. Així mateix. I ho feia descaradament, ho deia. Ara faré això, tu. És gros, això? Sí. I ja comprenien els seus acòlics quan feia això? Però van haver-hi molts problemes, però van triomfar, parlant després dels resultats d'això. Però no noteu que de sobte la nostra capacitat d'acció se'ns amplia enormement? És a dir, ens dona una agilitat, una cosa. En canvi, és tan ridícul, trobar un senyor que vagi, altre que vagi, vinga, bravo, com dos torcs allà, com dos cèrbols, que anem així. Quasi que el vagi a la societat. Però amb la desgràcia que jo ho hagués més fer que l'altre, l'altre s'ho emporta. No? Bé. Fixeu-vos, per tant, en aquesta definició, que és molt profunda, en realitat supera el problema del bé i del mal. I no fa el judici de dir, jo tinc la raó i l'altre no la té. I el Gandhi deia una frase que era impressionant, deia: tot el que existeix en l'univers, alguna raó té per existir, i cal buscar-la. Incluït els feixistes, incluït el Milosevic, incluït... És gros, eh? És aquest respecte immens a les rodetes, a les vaques, a tot. Això que has dit dels feixistes, ho va dir concretament amb aquestes paraules o no? A veure, després d'un moment. No estic segur si ho diré més, però avui diria, ara. Aquí fa un llibre, que és una pel·lícula. Aquí fa un llibre
que el dec tenir per aquí dintre, suposo, si se m'ha perdut també, no ho sabré molt. El llibre d'articles de diari del Gandhi. I el Gandhi va escriure molt llibres i articles de diari. I va fer articles de diari a la Young India, a la Índia Jove, un diari que vivia a l'Índia, durant 40 anys, o 50, o 50 anys. I té molts articles, molts, des d'abans de la Primera Guerra Mundial fins després de la Segona Guerra Mundial. I ho jutja tot. Jutja els feixistes, ho jutja, en parla, diguem-ne, no? I aquests articles estan dedicats a totes les coses, a la Guerra d'Espanya, per exemple, també diu coses de la Guerra d'Espanya. És interessantíssim perquè, ara permeteu que faci una irreverència, però el fàbio de Jesucrist és que va morir massa de pressa. La força que havia massa forta aixecava massa gent i se li van tirar tots els damunt, els romans i els jueus, i el van parar. I llavors no vam tenir gairebé temps de saber què deia. I tot el que sabem de Jesús ho diuen altres. Segons Sant Joan, segons Sant Tal, segons Sant Quatre, segons Sant Quim, però segons Jesús no tenim res. I ben bé no se sap què va dir, perquè es va descobrint que els evangelis estan molt trucats, en el sentit que estan molt colorejats de les idees de la comunitat que havia redactat aquell escrit, no? I que per tant està filtrat i està mogut de l'original. En canvi de Gandhi tenim la sort enorme que tenim molta tècnica gandhiana. I jo us recomano de veritat llegir llibres del Gandhi i textos del Gandhi. Us el recomano, és a dir, jo, perdoneu, però jo llegeixo tres frases del Gandhi i em poso a plorar. Perquè és grandiós que està. Bé, doncs té un llibre, aquest llibre, i allà posa aquestes coses, i no sé si ho posa amb aquestes paraules, però una cosa que sí que sap, clar. És que això del feixisme... Sí, costa, eh? Aquesta costa. Aquesta costa d'on passar. Un dia podríem fer un exercici pràctic. A veure, quines raons té per existir els camps d'extermini d'Auschwitz? Podríem fer l'exercici, eh? A veure com funcionen totes aquestes teories. I què costa que es pot fer? I no és justificable en el sentit de dir allò que ho faci qui vulgui perquè està estupendo. No es tracta d'això, no. Es tracta de què? Per què va sortir allò? Oi que quan en el metro es trepitgen i es troben desprevinguts fent bum? Automàticament es posen el peu aquí. On te surt això? És a dir, que hi ha violències que són resultats d'altres coses. I la gent no sap que certes terribles violències són resultats de coses molt llargues. Per exemple, el que està passant als Balcans. No es pot jutjar fàcilment, perquè està malament el que fa aquest, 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 està malament el que fa aquest. Bueno, llavors què passa? I és que és una acumulació d'errors o de problemes acumulats durant 3, 4, 5, 6, 7 segles, i un sobre l'altre, i un sobre l'altre, i un sobre l'altre, i un sobre l'altre, i no hi ha manera de reparar allò fàcilment. Allò s'ha d'anar desmuntant peça a peça per resoldre-ho. I esclar, no és fàcil, no? De l'època de Carlo Magna, no? De l'època de Carlo Magna. Sí, sí. Que ja va començar a dividir... per protegir-se dels magiars, si ho crec. Bé, doncs, no sé si aquesta definició, fixeu-vos que la definició és fàcil de dir, però després les conseqüències que surten són grosses. Doncs, aquesta definició de violència, de no violència, no sé si queda clara del tot. Primer la definició, i després això altre que he dit, que es necessita intel·ligència i voluntat. Les dues coses. Es necessita voluntat per estimar l'altre. És a dir, la persona que no té voluntat se torna egoista, perquè no costa res estimar-se a si mateix. Però la voluntat exigeix estimar a l'altre, encara que sigui enemic. Aleshores, la bona voluntat és necessària. Però també és necessària la intel·ligència, perquè tenim més aviat a Occident la idea que els llestos són dolents i que els bons són tontos. Tenim aquesta idea feta. El bon Jan, ai, és un tontet, un pobre, un fàcil. No sé on ja entén el conte que té. No, no, no coneixen. Doncs sí, sí, és això mateix, no? I aleshores, doncs, ser llest és essencial. I ser llest vol dir buscar solucions. Jo poso un dibuix, que és molt divertit, que també és una extracció, com això d'aquí, no? Que les coses són molt més complicades i no serveix per resoldre els problemes, però dona una idea, no? Que és, imagineu-vos, per exemple, en una habitació o en una presó, un tio que vol anar així, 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 etc. En totes les direccions.
Clar, això, per exemple, és el dibuix de les molècules dintre d'un gas, dintre d'un recipient. Resultat, pressió per aquí, per aquí, igual, zero, pressió per aquí, per aquí, igual, zero, pressió per aquí, per aquí, igual, zero, i està quiet el trasto. Resultat, zero. I mira que hi ha força aquí dintre. Hi ha moltes forces, cada penja és una força. Resultat, zero, tot es compensa. El que li interessa al poder, l'establert, el que li interessa al poder establert, el poder polític, és remenar la societat, desmuntar-la, desmuntar aquests circuits gandians que fan que les coses siguin útils i s'aprofitin, i crear una massa de població que una vulgui anar al Corte Inglés, l'altra que valgui al Fnac, l'altra que vagi a no sé quantes, l'altra que no vulgui això, l'altra que no vulgui llorar, l'altra que no vulgui llorar, l'altra que no vulgui llorar, resulta zero. Totes ja són realitzen a si mateixes. Perdó, en Lluís, ara que aquí hi haurà serà una pressió molt forta, no? Aquí hi ha una pressió molt forta, però igual aquí que aquí, i si sí, no tot arreu, sí. Però el resultat que no es belluga. Sí, home, clar, no es belluga perquè si està ben pressionat per parets o... Bueno, però és igual, es belluga, si tu treus la paret, s'escampa i no per res. Ah, exacte, sí. Però no fa cap cosa útil. Ah, bueno, sí, això sí. Entonces no hi ha cap direcció útil ni cap cosa útil. Sí, sí, no s'escampa per tot arreu, sí. Qui és el capaç de arreglar això? Doncs mira, hi ha una solució facilíssima. Poses una roda, aquí dintre, i aquesta veus que està tangent en aquest punt, la fas venir aquí i la poses aquí. Que si podríem posar un altre color, es veia la diferència. Doncs, aquesta la poseu aquí. Aquesta, esclar, si la poses aquí, la roda no sabrà què fer. Però si la poses aquí, a la mateixa direcció, aquesta que aquesta, doncs aquesta i aquesta s'ajuden. Aquesta enredaria, però la poses aquí, en aquesta direcció, i perfecte. Aquesta d'aquí està una mica més així, però la poses aquí. Aquesta la poses aquí. Aquesta la poses aquí. Tot suma. I el que es dedica a repartir aquestes coses perquè funcionin no és també un manipulador, la veritat? Home, és que això, diguem-ne, no manipula en el sentit que cada força fa el que vol. Però molt dirigida. Què? Dirigida. No, dirigida no. Ella volia anar així i segueix anant així. Això ajuda sense turbar. Però hi ha d'haver no sé què, alguna cosa, no sé què, que ho posi d'aquesta manera. Sí, esclar. Si aquesta el que vol és xinxar amb aquesta, doncs evidentment que fas alguna cosa perquè no la xinxi. Però no ho fas a base de negar-li la vida amb ella. Però li dius, aquí? Sí. Sí, sí. Te plantejan el tema d'aquí. I si de no, no ho fa, ja viu la gent. Tu li proposes a l'aquí, no li manes. I el que proposa, qui és el que proposa? El violent. No és senzill això, no. Si fos senzill. No, és que jo no tinc la violència. Jo ofereixo una solució. I t'obligo. Hi ha d'haver-hi algú, o qui sigui, o alguna força, ja no sé quina, que bellugui això i que digui, això és el pràctic. Això que acabes de dir és purament violència. Sí. Això, si aquest senyor no es convenç que es posi aquí, i aquest no es convenç que es posi aquí, no hi ha res a fer. Ja. S'ha de convèncer. I aquí hi ha un aspecte moral que ha de vindre a tota l'acció, per convèncer, no per vèncer. Ja. Aquest, quan, per exemple, jo ho he practicat molt, això, ja tinc llibres, senyors i coses, no? Doncs, quan no ho feia, tant la part de l'Església com la part de la policia, doncs em deia que jo era violent, que els obligava a ells a cedir. Diu, no, jo no vull dir res. Diu, això és una violència moral, gràcies. La violència moral no és violència, la fas perquè vols. Jo la faig perquè vull, la faig perquè vols. Si no vols, no ho facis. Home, però és que ens poses contra la paret. Jo no es posa contra la paret, jo no em castigo una mica, tu no et castigo. No et toco, no tu. Físicament. Però entenc que no, la diferència. Sí, sí. Hi ha d'haver molta intel·ligència. Sí, i molta bona voluntat. I molta bona voluntat. I bona voluntat. Bona voluntat. Les dues coses. Puntos, però no revuelos. Exacte, puntos, però no revuelos. Però fixa't que això, a més, les persones, normalment, els conflictes que tenen unes amb les altres, els fa dolents, el conflicte el fa dolent, perquè et fa cruel contra l'altre. En canvi, això, tu li deixes fer el que vol i li dones la solució perquè no sigui dolent. Entens? Perquè sigui bo i que col·labori a una obra més alta.
sense cedir, sense ell tenir de cedir res de lo seu. I això penseu que és, això que acabo de dir, així com abans semblava que la violència, no, abans no us ho he dit això, però la impressió que hi ha és que l'univers està de violència. El peix gros es menja el xic, el lleó mata la gazela, els terratrèmols maten cents i mils de persones, animals i plantes, els conflictes entre estrelles tiren en l'aire sistemes planetaris sencers, i dic, va, Pepa, no m'agrada que hi ha violència en el món, no? Doncs, ara jo podria, amb aquestes definicions i aquestes solucions, demostrar que hi ha molta més no violència que violència, però molta més, molta més. I a més, la no violència va sempre creixent i acumulant-se, i la violència és un epifenomen. És a dir, el mar, oi? Si agafeu l'oceà Atlàntic, doncs hi ha quilòmetres de tranquil·litat. Hi ha una zona de 7 metres, de 10 metres, de 8 metres, de 11 metres, etc., que hi ha tempestats terribles. I a més això, aquestes rodes, avui dia hi ha tota una ciència que va néixer a Amèrica, al nord de l'Argentina, que se'n diu la cibernètica, que treballa aquests cercles. Un cercle és que hi ha l'acció i la retroacció. En física de Newton hi ha, a tota acció es produeix una reacció igual i contrària. Això punta tota la violència d'Occident. Newton, no s'ho pensava, pobret, que estava fent això, però ho estava fent. I aleshores el senyor que té el nord Rebina diu, a tota acció s'ha de produir una retroacció, no una reacció, una retroacció. I la retroacció tanca el cercle i deixa que fer el que vulgui i ell fa el que vol. O sigui que aquest d'aquí no es posa en línia, no es posa online, sinó que es posa fora de línia. Aquest senyor és unidimensional, espai 1. Aquest és bidimensional, espai 2. Té això i això. Té una dimensió més. És a dir, el no violent ha guanyat un grau de possibilitats, un grau de llibertat. Fixeu-vos que això és molt abstracte i toca molt coses de molt fons de nosaltres mateixos. Aquí, Lluís, no és qüestió, senzill, no sé si és senzill o no, però de posar-se d'acord. De posar-se d'acord, sí, però la gent normalment es posa d'acord amb tenir una negociació a base de que tu cedeixes una mica i jo cedeixo una mica. I això no és la no violència, perquè això és la disminució dels dos. I això és el que busca la gent. Exacte, el pactisme. El pactisme és rebaixa. En canvi, això repuja. Allò que diu el Pujol, sumem, hem de sumar. Ho diu molt, això. Doncs cal sumar. Doncs això és que sumar. Bé, llavors us deia que aquesta cosa de la cibernètica, aquest tema de l'estudi de l'acció de la retroacció, que el senyor Fitzpatrick també que estava mal amb el senyor Fitzpatrick, no sap ben bé què vol dir, però ho diuen. Doncs, això, al principi es pensaven que era una cosa, es va descobrir sobretot a propòsit de màquines, d'aquells coets teledirigits, que tenen el motor que va així, però tenen un sensor que mira el blanc, i si el blanc es mou, avisa retroactivament, i llavors canvien, i va seguint, no? Doncs, al final s'ha descobert que tot l'univers funciona per això. És a dir, tot el que funciona bé en l'univers funciona així. Nosaltres, per exemple, tenim dos músculs aquí, que són un actiu i l'altre retroactiu. Tenim el sistema nerviós central amb totes accions de retroaccions contínuament. No sé si sabeu que cada vegada que mirem... Cada vegada que mirem? No, cada vegada que actuem. Cada vegada que mou el múscul, que és una acció aferent, que surt cap a fora, hi ha aquí un sensor que avisa en el cervell com s'ha quedat el múscul. És a dir, fa, cap aquí. Nosaltres totes les coses musculars les veiem amb els nervis que surten de dintre cap a fora, però no, totes tenen un nervi que va fora cap a dintre, i viceversa. Els ulls, quan mires, hi ha un múscul, i quan hi ha un múscul hi ha un ull. No sé si m'explico. Parlem un cotxe, és només múscul. L'ull és el conductor, que es fa la retroacció. Llavors, si poses el pilot automàtic, el que tu fas ho fa el pilot automàtic, exacte. I llavors tu et pots deixar una altra cosa que ja s'ha alliberat. És a dir, sempre que s'estableix un equilibri cibernètic, primer es resolen els conflictes i segon sobra energia per dedicar-te a una altra cosa. No em negueu que és la panacea, això, eh? I això no us ho creieu abans de començar, que no? És a dir, és un gran descobriment, això és un gran descobriment profund. Però tot això que ens expliques vol dir que s'ha d'utilitzar molt intel·ligència, no? Sí. Però per això no tenim, no? És el que passa que ens fas el cos, que dius moltes coses. Jo sé. Que sempre s'ha de faltar el paper, que no s'ha de llevar. Ja ho vaig coneixent, ja.
Però com que són dos fills, saps? D'alta categoria. De... Sí, però que ho siguin els fills no vol dir que ho sigui jo. Amb els gens. Sí. Bueno, aleshores, fixeu-vos, per exemple, que la selva és un conflicte permanent. És com la faixa aquella del mar, oi? Que està sense guardar. Oi? Doncs amb la selva. Però la meravella de cada un dels animals aquests, com per dintre funcionen, com funciona el cos humà. Ara nosaltres podem estar aquí parlant tranquil·lament i que tinguem bestieses, perquè tinc un cor que va trop. 80 anys, quan dormim ho segueix fent. I els dies de vacances a l'estiu també ho segueix fent. I els diumenges segueix fent el mateix. I no demana mai vacances, i no té comissions obreres per reclamar el quart d'hora del bocadillo. Estem en el dia dels comissions obreres. No descansa mai. Ai, que no m'agrada, que domina la no violència sobre la violència. La digestió, tot el metabolisme de la cèl·lula, una cosa. I qui diu això, diu els animals, els vegetals, els minerals. És a dir, la naturalesa, podríem dir, que té com, en cada pas que fa, té com dues fases. Una primera fase que te xoca, que és això de quin de tot enredat. Tot enredat. Fins que troba que costa un horror. I la naturalesa també és intel·ligent. Potser més que nosaltres, perquè fa coses molt més difícils que nosaltres hem fet ara. Per exemple, fer fills. Les senyores fan fills, a part que s'ajutin al seu marit, li fa fills fent enganxet. Va creixent el fill, es va organitzar en tots els circuits aquests interns, i ella va fer enganxet. No va a la universitat estudiar com se fa la clínica cibernètica entre el neurovegetatiu simpàtic i l'antisimpàtic, o el simpàtic i l'antisimpàtic. Que no, no saben res d'això. Per sort, oi? I els homes, que som uns metenos en todo, no se'ns ha ocorregut encara fer una fàbrica de fills. Estudiar-ho, de la manera que fan els mascles, les coses, no? I després, doncs, una universitat ben complicada i una tecnologia, ja van anar fabricant fills. Potser ho farem algun dia, La clonació no és encara fabricar fills, perquè és ruses del mètode de l'androleta, només que els condueixes una miqueta des de fora. I prou. I encara avui ara sortia ahir que hi ha unes contrapartides horribles, les clonacions. Jo no dic que no es pugui arribar a fer per via artificial, per via mecànica, no? Però la mecànica és anticibernètica. I la naturalesa funciona per cibernètica. I quan troba un equilibri, el guarda, perquè és una cosa valuosa. I es dedica a fer altres coses. Llavors comença a barallar-se amb un altre nivell. I ve la baralla. Després de la baralla aquella, es va provant, fins que la intel·ligència troba aquell volant, aquells circuits que això, hi acumula. I així es va fent. Esclar, el bé, la no violència, és acumulativa. I la violència és residual. És el que encara no està resolt. Evidentment que la selva no està resolt. Ara m'agradaria, perquè això ho citarem, però no he portat, llegir un tros d'Isaïes en què diu que arribarà un dia, que l'anyell jugarà amb la serp i que el lleó jugarà amb el cabrit i no sé quantes, no? Potser ho farem a base de petitos, de petitos. Perquè ara, esclar, els gossos són carnívors, però li posem un petito i el petito pot ser vegetal. I hi ha gossos que mengen sopes, vegetals. I diuen, ah, marca bé, no els hi passa res. Enteneu? Això és perquè en la solució del problema genètic dels carnívors, la naturalesa va patinar. Va tenir patinades conflictives. I va fer uns animals que sense matar no podien viure. I això és una patinada. És una encerrosa. I jo no sóc naturista en el sentit que tot l'artificial és dolent i tot la naturalesa és bona. No, a la naturalesa passen coses bones i dolentes com amb la societat. I la naturalesa, quan ha fet l'home, ha fet una barbaritat, perquè ha crescut tant l'home i ha deixat els animals, les plantes i els minerals tan inermes davant de l'home, que ara es volca això, i resulta que són tots els problemes ecològics. No? I això és una equivocació de la naturalesa. Però això se superarà. I aquestes equivocacions són superficials, diguem-ne, són de residuals, no? I per sota es va decantant tot el que funciona, tot el que funciona, tot el que funciona. Vosaltres sabeu la meravella del nostre sol, que fa 5.000 milions d'anys que funciona, i em sembla que en té per 5.000 milions més, oi? Que si en comptes de ser el que és el sol fos un sac de carbó de la mesura del sol, duraria 5 dies amb el que engega. Amb la col que engega i la llum que engega, duraria poquíssim. I s'ha inventat la naturalesa, un sistema d'equilibri, oi? Que va durant, no s'acaba l'any, una cosa. Jo volia dir una cosa abans quan s'ha parlat del cor, que malgrat que està 80 anys sense parar, sense vacances, sense protestar, jo crec que és feliç. Sí, tots els
aquests equilibris que s'arriba aquí, no hi ha falta de llibertat individual. Crec que el cor està integrat perfectament i no reclama, és que jo vull ser un individu i vull fer el que em doni la gana i tal. Perquè aquest és una mica el tema que tu plantejaves de la llibertat. No penses que m'ha quedat la cosa clara, perquè si fos tan clara seria molt senzilla, tothom ho podria entendre. No, vull dir que si no s'integra al conjunt i a l'altre d'una forma profunda, podem fer el que es dona la gana però no som feliços. Sí, això és no important. Feliços, no, això és important. Ja. Llavors no hem arribat enlloc. Saps? Sí, és veritat. Jo vull fer el que vull dir, sí, que no em guardin, que no em manin, que no tal, però és que no ets feliç. Aquest és un tema que només que l'apunto com a tema profund. No, o sigui, això lliga amb allò que contestava jo dient que si no és per convicció no val. Si no és per convicció no val, que quedi la violència. Mira, que vagin aguantant totes les patacades. No? I la convicció és el que dona la felicitat. Que els indis ho tenen claríssim, en diuen ananda d'això. Ananda és la felicitat. No? Hi ha molts gurus indis que acaben amb ananda. El guru, un gus ananda, el swami vivekananda, tots. I tenen tres coses, sap si t'ananda, diuen ells. I l'ananda és una condició essencial, la felicitat. És dir, que es faci gust. Però clar, perquè un, o qui sigui, com sigui, no em poso amb articles a davant, vegi que allò dona felicitat... És dir, a les males, és dir, sense que ningú l'ajudi, pot tardar un milió d'anys. I per tant poden haver moltes injustícies, moltes coses que també i així n'ha passat històricament, i així es va a la història, no? Però si hi ha la cultura de la no violència, es pot accelerar. Clar. Això que és clar. Sí. Fixa que no soc triomfalista, no? Jo reconec que hi ha desgràcies terrorífiques que duren milers d'anys. Ja. Entens? Però tot i així és amb una avança. Què? Tot i així és amb una avança perquè el posi... Exacte, el posi va quedar i va acumulant-se. I una cosa que això jo ho he après de la meva mare, i de la mestra que m'ha ensenyat a llegir, que tu les coincidien, de no criticar, sinó senzillament alabar el bo, i de l'altre no parlar. Sí. És a dir, la meva mestra, quan els nanos fèiem una rebequeria o una d'aquestes tonteries que van als nens, doncs mirava cap a una altra banda. Perquè a mi va com i dic, me'n fa les tonteries. I en canvi, quan feia una cosa bona, diu, oh, que bé que ho has fet, això. Però el nano va aprenent. Que és el que és rendible i el que no és rendible. No? I la meva mare ens havia ensenyat sempre a apreciar les coses bones, que avui dia són al revés. És a dir, la jovent rebenta els interruptors, dona patades al metro que es deia recién pintado i rebenta les coses bones. Perquè sembla que si s'autoafirmen, perquè estan inquiets, perquè estan malament per dintre, el que sigui en canvi. Diu, bueno, sí, tenim injustícia, ja que ho sou, per menys això. Regalat, que deien el sol solet, com se deien aquests, el grup aquell dels comedians. Sí. I anaven dient, és que és tonto el sol, home, no demanen anar a quota cada vegada que ho agafes, no? Es regala, mira, el sol es regala. L'aire es regala, mira, cosa, és regalat l'aire. No del tot, perquè si et quedi en piedra, però bé. Bé, tirem endavant. Doncs, aleshores, la pau dèiem, ja t'es passes de pau, que és la pau falsa i la pau verdadera. Ja s'ho està acabant. Allò que diu el Raimon, oi? De vegades la pau no és més que por. Canta el Raimon i en l'Evangeli de Sant Joan diu, jo us vinc a donar la pau, però no la pau del món, sinó la pau que us vull donar, que és diferent. La pau verdadera és una pau que resol els conflictes. I una pau falsa és la pau que tapa els conflictes, i que els matxaca. És a dir, la pau del vencedor en el conflicte. I que es pensa que hi ha pau, la pau de factes, per exemple, no? Però és una pau sobre cementiris i sobre fusillaments i sobre por i sobre tot això. Llavors les dues paus són diferents. Llavors la força de la veritat, ja n'hem parlat abans, la força de la veritat és dir, la paraula de veritat. Això és una frase del Gandhi, la Satya Graha, la força de la veritat. Però el Gandhi tenia una noció de veritat oposada a la noció que tenen els feixistes. És el feixisme, tenen verdades de puño, és el que diuen ells. No? I tenen quatre principis, els dogmàtics, la gent dogmàtica, que són uns dogmes, que és la veritat. I el Gandhi és tot el que és. El Gandhi diu dues coses molt boniques sobre aquest tema. Ell diu, la veritat és diferent en cada moment. I s'ha de buscar en cada moment la veritat. Del moment, la veritat del moment. I has d'estar obert i no anar amb prejudicis pensant que tu tens la veritat, perquè sempre que tens la veritat la cagues. Perquè no hi ha cap principi segur. Tots hi ha una circumstància que ja no és veritat allò. Llavors, la veritat està en cada moment. Llavors, com es troba la veritat? Diu ell. I ell diu,
Tots tenim dintre de nosaltres una petita veu silenciosa que ens guia. Però, i això és molt, molt de l'Índia, a l'Índia té tractats profundíssims per aquest tema de la veu interior. Però també tenim guàrdies civils dintre, que ens els han posat els mestres, els pares, la societat, i cos que ens sembla que és la consciència, i no reconec aquesta petita veu silenciosa, aquí en diem el capítol de la veu de la consciència, etc. Però hi ha uns sistemes de fastidiar els nanos petits, per ficar-los com a consciència coses que són induïdes des de fora. Llavors, dir la consciència pura, hauria de ser. Exacte. Llavors, té tot un tinglau que en parlarem, d'aquesta tarda potser, o no sé quan, no, fins aquí, per purificar la consciència. Diu, una font natural en un cos brolla, però com que no està canalitzada ni està purificada, es barreja amb el fang que hi ha per allà, queda un toll, oi? I van anar les plaques a veure, que pitgen i està brut i tal, i tal, no? En canvi, tu vas un bon dipòsit, hi poses una canya, oi? I la vas saltar perquè no es barregi l'aigua amb la terra, oi? I vas soplar el resolinent d'aigua, no? Doncs dintre de nosaltres hem de netejar la nostra font, l'hem de descobrir, netejar, i una vegada netejar d'obeir. I aquí es permet una classe de trampes. Aquí es permet, que sigui molt difícil, molt difícil, això és un tema difícil. Seria bo que els pares i els educadors fessin descobrir en els nens aquesta veu interior sense interferir-la. Seria una forma d'avançar a la cultura de la no violència. I jo, per exemple, un moment determinat, fa uns 15 anys o així, era directora general de l'ensenyança general bàsica de Sara Blasi, no sé si algú la coneix, una gran persona, i em va cridar a mi i a altres per preparar per tot l'ensenyament general bàsic classes d'ètica, perquè s'havia suprimit la religió, volia posar ètica, ara torna a sortir això. I aleshores jo em vaig tenir de ballar amb tots els altres mestres, perquè tots en tenien per ètica els valors, que els nanos aprenguin els valors. Els valors són dones, són coses que són verdaderes segur, sense cap classe de dubte. I els deia, el primer valor és el valor de la consciència. I si un nano a escola per la veu de la consciència es tira pel balcó que es tira. I això se'ls horroritzava. Era exactament al revés del que deia ells. Li tenim una por terrible perquè tots som violents, tots tenim un franquito dintre, no? Tots volem imposar als altres les nostres idees, tots creiem que tenim la veritat, etc. Anem dient, no? I la tenim pels altres, també és una cosa de la veritat per tot, que és la veritat per l'altre, no? I no hi ha manera, no hi ha manera, i aquí tenim por, i tot el sistema, tot ell va contra la consciència, perquè la consciència és la font de la llibertat i sobretot la font de la independència dels poders establerts. I això es torna tot plegat. Doncs el Gandhi era fresc com una rosa, és a dir, ell era divendres, el divendres callava. I a més, com que ell s'alimentava d'una manera molt senzilla, tenia una cabreta, i doncs la munyia per treure la llet i tot.